Abans que acabi la Fira de la Candelera, sempre ens agrada fer un balanç de com ha anat, de conèixer una mica les novetats, a veure si es consoliden, si no, i avui ho fem amb el regidor de Fira, el Ramon Sánchez. Ramon, bona tarda. Molt bona tarda. Estem, de fons veiem la pluja que ens ha vingut a veure l'últim dia, però fent la valoració dels tres dies, quines impressions teniu? Érem conscients de que aquest moment tenia que arribar, ens pensant que arribaria més cap al migdia tarda, que no pas aquest dematí, però bueno, això en definitiva és una fira d'hivern i hem d'acceptar aquests riscos. Molt positiu, molt positiu, molt contents. Creiem que totes aquestes novetats que hem aportat s'han anat consolidant. Els tastets musicals, que van ser una de les grans novetats que hem presentat l'any passat, aquest any s'ha consolidat de manera ja, jo crec, que ha vingut per quedar-se. Vam tenir l'actuació ahir d'en Pau Riba, on hi havia pràcticament 300 persones a la plaça només per veure aquesta actuació. Això doncs, ens agrada perquè, en definitiva, vol dir que les propostes culturals que anem fent a través de la fira doncs, es van consolidant. Els tastets teatrals, que és la nova aposta d'aquest any, també han funcionat molt bé. En aquesta línia doncs, proposem perquè la gent se les cregui, perquè funcionin i perquè la fira cada vegada sigui més dinàmica i sobretot tinc aquest component de cultura que jo crec que s'ha de potenciar encara més dins de la nostra fira. I que la fira, que és cultura, i la gent de Molins de Rei pugui aportar aquest grau d'ensenyar el que estan fent durant tot l'any doncs, a la nostra fira. Té marge de creixement, no? El fet aquest de dir... La fira fins ara per molts era venir a passejar, a fer una copa de vi, també des de fa uns anys també s'ha consolidat. Ara, el fet de veure un espectacle també s'hi suma un afegit més, no? Nosaltres ho donem com l'experiència Fira de la Candelera. O sigui, què fem nosaltres perquè la gent vingui un any i l'any que ve tingui la voluntat de voler tornar a venir a la Fira de la Candelera. Per tant, hem d'anar proposant coses noves. Jo crec que el marge de evolucionar a través de la cultura doncs pot estar molt bé i aquesta és la línia que volem seguir. També, evidentment, no podem perdre la línia un altre factor que és molt important per nosaltres, que és la gastronomia. Aquest any hem fet diverses modificacions, justament en aquest pal on ens trobem ara, a la plaça del Molí, on hem tret la carpa d'entitats, on estava un espai tancat, que realment tenies que entrar per poder visitar les entitats, a un espai a l'aire lliure, on ahir van realment tenir una visibilitat molt i molt gran, estava realment la plaça molt maca, molta gent, on totes les actuacions que vam fer a l'escenari doncs, van funcionar molt i molt bé, i això és precisament el que buscàvem, no? Que la gent surti al carrer, trobi les activitats i les pugui gaudir. Les entitats també que podien participar de tota la fira, no estan tancades en un lloc, doncs això també ens ha funcionat. Sí, perquè estaven els últims anys una mica queixosos, no? De que no els hi anava a veure la gent, que estaven com apartats en aquesta carpa. El fet d'haver sortit aquí a la plaça, tot i que passaran més fred, han passat més fred, això segur, els hi ha anat bé? Tot, els que hem parlat amb ells, tots realment els hi ha agradat. Tots ens han felicitat que realment aquesta era una aposta que havíem de tenir aquesta valentia de decidir-nos a treure'ls al carrer i ho hem fet. I clar, avui la pluja doncs, ho ha desvirtuat tot una miqueta, però ahir jo crec que l'escalfa, hi havia molt de fred, però l'escalf de la gent doncs, feia que tot passés una miqueta més d'allò. I a la tarda, quan vam venir, que jo vaig tenir que entrevistar-me també amb la seva televisió, doncs realment estaven les noies del ball a l'escenari i estava la plaça pràcticament plena. Vull dir, eren 4:45 de la tarda. Per tant, això vol dir que la fira té una continuïtat durant tota la jornada que fa que és això. Vull dir, al final hem d'estar al carrer, hem de veure-la, hem de visitar-la, hem de gaudir-la i aquest és el treball que fem i que esperem que la gent doncs, el gaudeixi. Una altra de les novetats era la Fira d'Economia Social i Solidària que hem pogut veure amb un estant petita, però una incorporació més, no? Sí. Com ha anat? Bueno, això parlem també d'aquests valors que ha de transmetre la fira, que ja vam començar l'any passat també amb tot el que té a veure amb el reaprofitament alimentari, per tant, parlem de valors, parlem d'aspectes socials, i aquest any també volíem fer no només la fira industrial, que ja la fem, sinó la cooperativa social. I aquesta és la que nosaltres també volem apostar perquè hi hagi una altra manera, un altre aspecte, on la gent pugui adreçar-se i saber que hi ha altres maneres de formar cooperatives i de formar empreses. I això és el que buscàvem. L'estant també ha sigut un estant que està molt ben decorat, que està molt maco, ha sigut molt atractiu. Realment, ells són conscients de que això és un procés de llarga durada, vull dir que ho hem de potenciar cada any i que hi han de ser presents perquè, igual que vam fer l'any passat amb els tallers d'aprofitament alimentari, doncs tingui recorregut més enllà de la Fira de Candelera, sinó que hem de fer jornades durant l'any que vagin promocionant aquesta cooperativa social i això és el que busquem. Vull dir, busquem que la fira serveixi de paraigües, mai més ben dit avui amb el dia que plou, serveixi de paraigües per anar consolidant valors, sobretot, que hem de tenir entre la nostra societat i com a societat molinenca els hem de saber aprofitar. I exprimir. Hem parlat de coses que ha guanyat la fira, també hi ha hagut alguna que ha perdut, com per exemple els passejos amb ponis, que a les xarxes socials ha despertat certa polèmica.
no sé, al carrer, diguem-ne, allà, quan la gent ha arribat i potser buscava el passeig en Pont i no se l'ha trobat, quina ha estat la reacció? Quins comentaris us han arribat? Jo, de moment, a mi ningú m'ha dit res dels ponis, per tant, no tinc aquesta sensació. Jo crec que era un debat que teníem que tenir, que ja fa 2 anys que ja m'ho van estar comentant. Bueno, hi havia un moment en què havíem de tenir respecte per la gent que vol una manera diferent pels animals i, escolta'm, nosaltres en aquest sentit, doncs, recollir les diferents sensibilitats que té la Fira de Candelera i que té la ciutat molinenca, i sense cap problema ho hem fet. Hi ha hagut el bestiar, que s'ensenya valors també per tot el tema dels nens, que hem de lligar-ho també amb tot el que és el taller de l'hort, que és tot el que patrocina la Fundació Agrària, i amb això, doncs, només agraïments a totes les persones que volen ajudar i col·laborar a la Fira de Candelera. I la tornada de la Fira Kids, els primers infantils, juvenil, al pati de l'escola al Palau, sempre em sortirà el fons 13 a mi, al pati de l'escola al Palau, com ha anat? Sí. Bueno, això forma part d'aquest reordenament del que és la plaça del Molí. Vull dir, hi havia masses aspectes, masses cosetes que no quedaven ben encaixades, la fira d'entitats on tenien menjar al costat que entrava tot el fum per dintre. El que hem volgut precisament és això, o sigui, quan traiem la carpa d'entitats comencem a pensar en com realment reordenar aquesta plaça. Situar les entitats aquí ens permet ficar totes les entitats esportives en un sol espai on tot el menjar estigui recollit en un sol espai. Això ens ordena que podem ficar les empreses que venen de fora, els comerços que venen de fora, justament on estava la Fira Jove, i això ho passem tot al Palau, juntament amb el que era la Fira Kids, que també teníem a la plaça del Palau. I això ens dona, doncs, que els nens, quan entren en un monotorner, on visiten tot. I allà poden estar tota l'estona que vulguin per gaudir de diferents aspectes, com hi ha hagut el rocòdrom, hi ha hagut també tallers de robòtica, per tant, inflables, bueno, intentar buscar aquests ordenaments de la fira perquè cada vegada cadascú trobi el seu sector i pugui ser aquesta fira de fires que som, doncs més inclusiva per cada sector d'edat. No? Al final no pot ser que tinguem aquestes distribucions diferents d'espais per nens, vull dir, doncs intentem concentrar-los tots en un lloc, perquè al final et trobes, quan tens nens, clar, el que en té dos té un de 10, com un de 5, llavors has d'anar aquí els de 10 i els de 5. En aquest espai el que trobem és un espai per les famílies, perquè puguem passar també una bona estona i anem fent aquest esperit de la Fira de Candelera que els nens ja se'l vagin impregnant. Molt bé, doncs Ramon Sánchez, regidor de Fira, acaba de passar les últimes hores, encara que siguin sota l'aigua, sota un paraigües, una bona fira i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres també per ser-hi un any més, com sempre feu, per suportar el fred, i per tant, moltes gràcies, esperem que l'any que ve ens tornem a veure. Gràcies.